L'evolució de la mateixa societat durant les darreres dècades ha canviat la piràmide poblacional en respecte a com havia sigut fins ara. Els avanços en medicina dels segles XIX i XX també han contribuït a que el nombre de persones majors hagi crescut molt en comparació a fa escassament mig segle, augmentant l'esperança de vida mitjana en una persona a Espanya a vora els 80 anys. Eixes dades, unides a la caiguda de la natalitat, també derivada de les dificultats econòmiques i dels canvis socials, ha fet de la tercera edat un col·lectiu molt nombrós a totes les localitats. Tant que a bona part dels municipis de la muntanya alacantina existeixen infraestructures dedicades expressament a ells. Igualment, també hi ha àrees de gestió municipal que programen activitats i esdeveniments per a aquest col·lectiu, com de fet passa a Ibi, que des d'ahir celebra la Setmana Cultural de les Persones Majors, com cada any. I ho ha fet començant per una mostra pictòrica que recull els treballs duts a terme durant tot l'any pels alumnes, tots ells integrants del col·lectiu de Majors Ibense. Terminamos el curso de trabajos que se realizan en el centro de mayores con una exposición y con diversas actividades de todos los grupos que integran el centro del día a día. Esta semana, por ejemplo, ahora hemos hecho la inauguración de todos los trabajos de frivolité, vainica, flecado, pintura en tela, pintura al óleo, o sea, diferentes manualidades que se realizan en el centro. Después tenemos la actuación en el Teatro Río de los grupos, de tres grupos, concretamente hoy a las 7, cuando se inaugure, van a actuar los grupos de baile de salón. Después tendremos una exhibición de Tai Chi y posteriormente finalizarán los actos con los grupos de danzas populares y verses. Felicitarlos y donarles la enhorabuena por el trabajo, pero sobre todo por la actitud. Es increíble cómo están trabajando todo. Me enseña por ahí la frivolidad que es diu i el robí i ara la pintura, i estic quedant-me al·lucinat. La veritat és que així era el que passa. Diu, ara que estan comentant-me molts, que ara que tenen temps, estan fent coses que no havien fet mai en sa vida, ni que pensant que estan capacitats per fer-lo. L'exposició és la primera de moltes altres activitats que abarquen fins al proper dissabte i que inclouen des d'actuacions de ball, musicals i teatrals, campionats de petanca, xerrades i tallers de reeducació per als majors i un llarg etcètera. La cloenda la posaran la missa, el sopar i la posterior verbena que celebraran el dissabte a partir de les 19:30 hores. Durante toda la semana vamos a seguir teniendo actos. Mañana, por ejemplo, tenemos el grupo de teatro Frenesí, todos del CEAN, todos vamos, de miembros de allí del centro de mayores, con la obra de teatro El amor nació en Cuba, que es una obra muy divertida y que invito a todos aquellos que quieran acudir. Todos los actos se van a hacer en el Teatro Río. El objetivo fundamental es, primero, que las personas tengan una calidad de vida. La calidad de vida es convivir, expresar aquellas cosas que no han podido hacer cuando han sido más jóvenes, o bien por trabajo, o bien por familia, hijos, etcétera, ¿no? Entonces, los centros de mayores son centros abiertos a todas las personas mayores para que puedan hacer lo que quieran, tanto actividades físicas como de manualidades. Nosotros ahora, la semana pasada, terminamos de hacer las inscripciones y tenemos 1.012 personas inscritas a fecha de hoy en cada uno de los talleres. Que facin coses, que vegin que encara queda molt, que encara queda molt temps i que poden disfrutar-lo molt. I, de fet, a més, tenen una capacitat. Hi ha molta gent que potser és el primer any de pintura, estan fent uns quadres espectaculars. El que és que la gent estigui activa, que concentra, que faci coses, si tenen una setmana ara mateixa, que és increïble. A més, està molt bé perquè tenen ball, tenen teatre, tenen inclús tallers i xarles de tema de salut, de tema d'higiene personal, de tema de meditació. Tenen una setmana cultural a tope, després el colofó serà el dissabte, que faran una festa que hi junten un munt de gent, en baile i tot, però la veritat és que a mi m'agradaria ser així d'actiu quan arribi a aquesta edat.